Pero... Ahí me quedo en foto por mí. Me gusta Maure. Ole. Puedo tornarlo. A ver, Mati y Pedro, venimos aquí ya, así que vamos a preparar. Venga, una mica de silencio al público, sisplau. Venga. A ver, ahora. Va, comencemos. Para dibujar un niño hay que hacerlo con cariño. Pintarle mucho flequillo, que esté comiendo un barquillo. Muchas pecas en la cara que se note que es un pillo. Pillo rima con flequillo y quiere decir travieso. Continuemos el dibujo. Rodona cara de queso. Como es un niño de moda, bebe jarabe con soda. Lleva pantalón vaquero con un hermoso agujero. Camiseta americana y una gorrita de pana. Las botas de futbolista para chutar, porque chutando es artista. Se ríe continuamente porque es muy inteligente. Debajo del brazo es un cuento, por eso está tan contento. Para dibujar un niño hay que hacerlo con cariño. ¡Muy bien! No marcha, genio. Esperamos aquí para una foto de esto. Molt bé. I ara, en anglès, Look in the Mirror, de el gran Pedro i Moat. Look in the mirror and what do I see? Look in the mirror and what do I see? A pair of eyes looks back at me. A nose, two ears, two brown eyes too. Two lips and teeth to say I love you. Look in the mirror and what do I see? Look in the mirror and I see me. Muy bien. ¡Viva la poesía! Pedro Juan. Amb tots els colors faré una llançada i la guardaré en capsa tancada. Quan em lleve trista qualsevol matí, d'una tisorada em prendré un bocí. La aixecaré en l'aire com la banderola. Vindrà l'alegria i no estaré sola. Molt bé. Ei, una mica de silenci, vinga, va. Arriba el bon temps. Els núvols viatgen com flocs de cotó, fent els seus carícies i també un petó. Canten els ocells, les flors s'han obert, els arbres es pinten amb el millor verd.
Te n'adones, Joel? Te n'adones, amic? No es calen bufandes, ni gorros, ni abrics. Vuelve a casa. Vuelve a casa. Molt bé, molt bé. Ho han fet superbé. Ahir, quan tothom dormia, la lluna va anar a fer un vol. Va trobar quatre estrelletes, va sentir xutar un mussol i es va gronxar amb quatre núvols, com si fossin un bressol. Dormiu, que tot és silenci. Dormiu, nens petits del món, que ja us veiem les estrelletes, la lluna i el rossinyol. Tanqueu els ulls ben de pressa, perquè si s'aturi la son. Joana Raspall. El sol i la luna, el sol i la luna es volen casar i han anat a veure un record que hi ha que casa els estels. De nit, vora mar. El sol i la luna s'han enamorat, el sol li regala un capell brodat, els flors i de plomes i un jardí pintat. El sol i la lluna diuen que faran festes i tiberes quan es casaran. Aveu que remuguen dins el cel tan gran, que el sol i la lluna són éssers humans. El sol és un rei príncep que allargarà les mans. Ella una pastora vestida d'encensant. Les campanes toquen, ja repicaran llosarris d'estrelles pel cel deixaran ni a dos que s'estimen dins l'espai tan gran. Gabriel Joner Manila. A l'Adam amb capbussons. Ho faran de memòria, eh? Molt bé, Adam. Capbussons. A mi m'agrada nedar, em poso les ulleres per mirar. Cada peix és un amic, a vegades ben petit. L'escúrpora em fa ganyotes, ventotes, babarotes. Mireu si sóc eixerit, que no em punxo amb les garotes. Aquí veu un sol de mambres, que sembla un ramat de cabres. Ara es giren cap aquí, ara es tomben cap allà. Pelegrí, Mustafà, si vols veure aquests peixets, la barba t'has de mullar. Olga Xirinacs. Aigües de la primavera, aigües de la primavera que degoten pels jardins. Posades damunt les branques, les gotes es tornen vins. Al cor d'una trista fotxa, tremoren els cels divins. Sacuïta la neu a fondres i baixa torrent endins. La fresa de les escumes, com mou el fullam dels pins, com sotgen les flors novelles, com dritgen aquests matins. Josep Carner. Amistat, Joana Raspall, l'engruna de tristesa que t'envino als ulls. Quin mal ve la sembrada, a quin jardí la culls. Talla alguna mà estesa per si vols venir amb mi. Una pena amagada també es pot compartir. No cal que m'expliquis, no t'ho preguntaré. El sol sense preguntes escalfa i ens fa bé. No em parleu de somnis, que d'això hi entenc. Somnia d'aquest estat eteri, intangible o fonedís. Depèn de la tarana de cadascú. No em parleu de somnis, que per ells nit i dia visc. Molt lluny d'una realitat que cada cop menys m'agrada. I no és pas per defugir responsabilitats adquirides. Si és més no per sobreviure al somni del malson quotidià, que és la crua realitat. No parleu de somnis, si mai no heu somiat. És gràcies a ells que he vist tan anuniat, com puc de la feixuga realitat. Miquel Martí Pol. Ahí. Se lanza a la piscina. Caminante no hay camino. Caminante... No. Caminante son tus huellas, el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace el camino al andar. Al andar se hace el camino y al volver la vista atrás se ve la senda donde nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino sino estelas en la mar. Molt bé, Celeste. Que es llegirà Amic, vols venir, de Joana Raspall, i el Miguel que ens llegirà L'estrella, d'Olga Xirinacs.
Miguel, fotocopia a color. Amic, ¿vas a venir? La tarde es muy clara. El aire te sentors de mar y montaña. Fugim dels sorolls i busquem la calma, on compartirem les nostres paraules. Poques sentirem i ben escoltades, amb pau dins del cor, llum en mirades. Vols venir, amic? La tarda és tan clara, dona l'espai. Molt bé, aplaudiment. Ei, va, queda poquet. Anem a intentar escoltar. Queda poquet, només queden tres poemes ja. L'estrella es mirava a l'aigua del mar, onades de plata le feien ballar. Un vespre va caure i el vol se'n va anar, perquè la cridava a l'estrella del mar, Olga Xirinacs. Molt bé, Miguel, també. El sueño va sobre el tiempo, flotando como un velero. Nadie puede abrir semillas en el corazón del sueño. Ay, cómo canta el alba, cómo canta, que témpanos de hielo azul levanta. El tiempo va sobre el sueño, hundido hasta los cabellos. Ayer y mañana comen oscuras flores de duelo. Ay, cómo canta la noche, cómo canta, que espuras de anomenas levanta. Este poema, el camarón hizo una canción. Vale, mire ya. Tinc una barca molt bella, tota blanca, amb una estrella. L'avi m'ha deixat pujar, com m'agrada navegar. Vaig a l'Àfrica, a la Xina i a l'Amèrica Llatina, la vela s'ha foradat i l'avi ha apedaçat. Olga Xirinacs. Molt bé, doncs amb aquests dos poemes de sisè anirem concluint l'acte, però al final, abans d'acabar, m'agradaria que féssim un petit joc. Jo diré, visca la poesia, i tots vosaltres direu, visca! Vale o no? Ho provem? Espera, no, he de dir visca la poesia primer. Vinga, visca la poesia! Visca! Visca la poesia! Visca! Ara en castellà, li heu de dir viva. Viva la poesia! Viva la poesia! Viva! Molt bé. Clar, ara ho direm més fort, a veure si sent l'Enriqueta, eh? Que l'Enriqueta està des de casa, així amb el xorotone. Visca la poesia! Viva! Molt bé, jo crec que ja ens he sentit. Ara ja podeu anar a fer matemàtiques, català, castellà i tot això, vale? Vinga, fins l'any que ve. Viva!